Hola! Bé, ara ja hem acabat totes les lletres de l'abecedari, d'acord? I ara, en les properes setmanes, començarem a treballar paraules amb la PL i amb la PR. Teniu un vídeo de la Mireia on explica com s'han d'articular aquestes trabades, d'acord? Es diuen trabades. Ara us passaré les imatges de la caixa de sons amb paraules que contenen la PL, PL i la PR, PR. Vinga, preparats? Som-hi! Plàtans, premi, príncep, impressora, plomall, manyoble, projector, pluja, plat, prismàtics, prat, plastilina, plorar, pruna.